52 edicions de la Fira del Llibre de València i presentem El tinent anglès, l'última novel·la d'Eduard Mira. Eduard, benvingut a la Fira, benvingut al Jardí de Vivers. Moltes gràcies. Presenta El tinent anglès. Qui era El tinent anglès? Bueno, El tinent anglès, el nom sona cinematogràfic, he dit d'entrada, i no era exactament el personatge que hi ha a la portada, però podria ser. Té una història pintoresca, que no entrarem en ella, si no l'acabaríem mai. El tinent anglès en realitat és un trasumpte d'Antoni Cruanyes, fill d'un terratinent exportador de vins i panses a Dénia i, per tant, que tenia clientela anglesa. És una de les raons per la qual la Marina, tret de Xàbia, aposta per l'arxiduc Carles o a la Guerra de Successió. Però, diguem, avatars de la vida, els negocis del pare s'arruïnen per un bombardeig. Estava en el port d'Alacant, que va bombardejar Lluís XIV en un bombardeig terrorista. Va estar 5 dies tirant 5.000 bombes incendiàries. La bestia es queda sense ofici ni benefici. I ell ha de fer vida i fortuna d'alguna manera. Primer se'n va a València, en uns familiars, i després passa a Anglaterra. Passa acompanyat o l'acompanya o el guia Daniel Defoe, perquè Daniel Defoe se sap que va fer... Robinson Crusoe. Sí, però que va fer negocis per la costa ibèrica, no només, inclús la nostra, probablement Dénia. Llavors, diguem, se l'emporta a Anglaterra, finançat en gran part per son tio, que estava ja molt ben situat. Son tio és el general Basset, Joan Baptista Basset i Ramos, que aleshores, l'any 1690, se'n va anar, per motius de conflictes amorosos, etc., se'n va anar a Llombardia, i en aquella època, quan passa el d'anar a Anglaterra, este bon senyor, era ja coronel de l'exèrcit imperial. Que és una cosa curiosa, com un soldat ras, que va als terços de Llombardia, pot arribar fins i tot a ser general de l'exèrcit imperial. En part es deu a que fa una molt bona relació, el fa com esos sergents com era Lee Marvin, que és un sergent instructor de Jordi de Hessen-Darmstadt, que era cosí de la reina Mariana, i del gran mestre de l'Orde Teutònica. I ell és el que els instruïx en la... Aquests senyors anaven a la guerra, diguem, i tenien que tenir un instructor. Llavors passa un temps a Anglaterra, el principi de la novel·la és el que els alemanys diuen una novel·la de formació. I el pas, diguem, de la infantesa a l'adolescència, i bueno, aquí arriba fins a la joventut. Bueno, passa un temps a Anglaterra, on es forma, diguem, entra en l'exèrcit anglès i es forma com a espia, en una espècie de mansió, que és un trasumpte també de la que empraven els anglesos a la Segona Guerra Mundial, una mansió campestre, i aprèn pues, les tècniques de l'espionatge. És una persona útil perquè parla tant valencià com castellà, aprèn anglès, etc. És guapo, el qual està molt bé, és el que els russos diuen els romeos. Els romeos eren molt pràctics per lligar-se a xicones, diguem, que treballaven, en el seu cas, en la CIA, en el cas d'este, pues, en altres puestos. Inclosos, diguem, bars de mala nota de carretera on anaven els soldats que estaven estacionats. D'ahí, bueno, torna a la península ibèrica quan els francesos estan assetjant Barcelona. I ahí veu son tio, que estava en el baluard, en un dels baluards, preparant-se. Llavors, diguem, la seva vida ja corre paral·lela a la de son tio i fins al final, diguem. Encara que li passen moltíssimes coses. Té relació, que no anem a desvelar. No, té relació amb el rei Carles III, i participa a la batalla d'Almansa. Participa de manera directa, participa, diguem, en un regiment portuguès, perquè a la batalla d'Almansa no va haver unitats espanyoles de cap tipus, ni molt menys, diguem, de la Corona d'Aragó. Eren anglesos, holandesos i portuguesos, però hi participa, i al final és una miqueta
però anem a desvelar-ho.